Un dels espais que es veurà afectat també és el tema al Camp de la Bota, on ara ja perquè està tot allà, tot l'espai, que ara hi ha el monument d'homenatge a les víctimes afusellades en aquest espai durant el franquisme. La setmana passada, precisament, el ple de Sant Adrià va aprovar una moció, pràcticament tots els partits presents en el consistori, que calia revitalitzar o que calia fer més visible aquest espai d'homenatge a les víctimes. Nosaltres el que hem volgut fer és anar-lo a viure amb el nostre equip, amb la Núria Rodríguez i amb en Miquel López. Això és el que queda del Camp de la Bota, és a dir, aquest plafó i la part del darrere d'aquest mateix plafó que està on actualment hi ha el pàrquing del Decathlon, és el que queda d'aquest espai en el qual van morir afusellades moltíssimes persones, 1.800 es calcula aproximadament que van desaparèixer afusellades aquí. Doncs aquest espai, un espai que com es pot observar no està en gaire bones condicions, es vol dignificar i es vol millorar d'alguna manera i recordar millor aquestes persones que van morir a causa d'aquests afusellaments. Toni Vélez és el regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Sant Adrià de Besòs. Amb ell, amb una proposta d'ell, va sorgir això, el fet que es pogués arreglar tot això. Toni, què és el que es vol fer aquí? Bueno, el primer de tot és posar el focus sobre aquest espai, no? És un espai que poca gent coneix, tothom coneix el Camp de la Bota, tothom sap que es va fusellar gent al Camp de la Bota, però molt poca gent coneix l'espai exacte, no? I que l'espai el tenim a Sant Adrià. Per tant, aquí, per la dimensió del volum d'afusellats, tenim un espai de memòria històrica de primer nivell i fins ara no el teníem sobre el focus, no? Per tant, això era el primer objectiu. El segon objectiu, i era evident, és dignificar aquest espai. Per tant, fer una remodelació integral, aprofitant altres canvis que cal fer a tota aquesta zona i fer un espai molt més ampli, un espai memorialístic, on tant els familiars de les víctimes puguin venir a plorar els seus morts amb tota la tranquil·litat del món i amb tota la dignitat del món, com fer un espai de referència perquè tant els ciutadans actuals com els futurs ens en recordem d'aquells capítols funestos de la nostra història i que no es tornin a repetir. Aquest espai en el qual estem, aquí observem que hi ha aquest plafó, però si mirem cap allà, si enfoquem una miqueta tota aquesta part, veiem que hi ha una zona més aviat en mal estat, no? Diguem-ne, un espai en el qual ara pràcticament no s'hagués dit, no diria mai ningú, si no fos per aquest plafó que tenim, que hi havia hagut aquest espai del Camp de la Bota. Tot això s'aprofitaria? Seria tota aquesta zona la que es voldria arreglar? I tant de bo poguéssim aprofitar i fer un espai tan gran de memòria, però jo crec que ens haurem de limitar a una cosa més petita, tot i que considero que ha de ser suficientment gran com perquè vagi més enllà de tenir un plafó del Memorial Democràtic. Pensem que hi ha espai suficient com per fer un bon espai de memòria, un espai suficientment digne i del que ens puguem sentir tots orgullosos, perquè penso que és un tema transversal. Aquí, evidentment, van morir la majoria de persones que van ser afusellades o eren d'Esquerra Republicana, però també van afusellar moltíssims sindicalistes o fins i tot persones que no tenien cap mena de carnet de cap partit ni cap sindicat. Per tant, és un espai transversal. Aquí van afusellar l'alcalde Xifré de Badalona. A l'acte que van fer amb el Joan Tardà i l'Anna Surra van tenir a la neta, que va venir aquí i ens va comentar que havia intentat arribar a aquest espai diverses vegades i que mai ho havia aconseguit i que era la primera vegada, no? I que per un costat tenia l'emoció d'haver arribat a aquest espai i per l'altre dir, Déu meu, quin espai ple de brossa, tan poc digne, no? Per tant, aquí tenim un gran repte. El nostre objectiu, penso que tots els partits estan d'acord en que aquest espai està malament i que cal fer-li una remodelació,
però mai s'havia posat el debat sobre la taula i dir, comencem a debatre, comencem a pensar. Volem que sigui un debat ampli, volem que estiguin tots els partits, volem que participi la ciutadania. Per tant, nosaltres no volem dir de quin color ha de ser la paret, simplement diem que aquí ha d'haver una paret, no? Entre cometes, si em permet la metàfora. Per tant, ara discutint-nos sobre què ha d'haver, com ha d'haver, no? Però discutint-nos i posem-nos a treballar en això, perquè és que si no, un dia farem una remodelació aquí, ficarem una capa de ciment i s'acabarà. No, tenim encara l'espai, el tenim en molt males condicions, però és recuperable i per tant cal posar-se a treballar. És un espai que està a Sant Adrià de Besòs, però està a tocar del terme municipal de Barcelona, de fet, i en el qual, doncs, per exemple, es van afusellar persones, com tu mateix citaves, l'alcalde de Badalona, l'alcalde Xifré, o gent d'altres ciutats, d'altres comarques. Creus que aquí hauria de participar més administracions? Jo crec que si quan comences a fer una mica d'estudi sobre, o comences a veure tot el que està publicat sobre les persones que van ser aquí afusellades, és esgarrifós, perquè tot i que està a Sant Adrià, el gran volum de persones afusellades eren de Barcelona, però és que eren de tota la província de Barcelona. Aquí van afusellar l'alcalde de Manresa, l'alcalde de Mataró. Per tant, la dimensió d'aquest espai, ja et dic, quan dic que és un espai de primer ordre, no ho dic perquè sí, aquí penso que hi ha molts ajuntaments que també haurien de participar en aquest projecte. La forma, no ho sé, nosaltres hem proposat el Consorci del Besòs, perquè aquí ja estan agrupats, per exemple, l'Ajuntament de Badalona, l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Santa Coloma, però si trobem altres eines, nosaltres estem completament oberts. De fet, seria molt bona notícia que hi hagués molts més ajuntaments de tota la província de Barcelona que volguessin també posar el seu gra de sorra en aquest espai, i penso que això seria una notícia excel·lent. Un espai en el qual es parla sempre de les persones afusellades, dels homes afusellats, però quan estem justament a les vigílies del Dia de la Dona, cal recordar, i si m'acompanyeu ho veureu ara de seguida, que aquí mateix també recorda que va haver-hi dones afusellades. Tenim aquí una placa en la qual es marca clarament el nom d'unes quantes dones que se sap que van morir afusellades, ho diu aquí, en memòria de les 11 dones afusellades al Camp de la Bota per la dictadura franquista entre els anys 1939 i 1940, entre elles, per exemple, la badalonina Carme Claramunt, que és la que justament encapçala això. Aquesta placa en concret és posterior, oi? Sí, això és posterior, és iniciativa de diverses associacions de la ciutat, i penso que dona també una idea de que estem en un espai completament transversal, que és un espai que va molt més enllà. Vull dir, jo penso que els adrianencs ens hem de sentir molt orgullosos de tenir aquest espai, al igual que ens sentim orgullosos de tenir un refugi antiaeri a la placeta Macià, molt ben reconstruït i que és un espai museístic important, i per tant aquí ens hem també de sentir importants de tenir aquest espai. Penso que també pot ser un pol d'atracció de veïns, com per exemple Badalona, i penso que aquesta placa també demostra això: homes, dones, sindicalistes, gent relacionada amb partits, gent sense cap mena d'afiliació política, gent de Barcelona, gent de Sant Adrià, gent de Badalona, gent de Santa Coloma. Penso que és un espai que va molt més enllà, no? I nosaltres és això, aprofitar aquesta oportunitat que tenim, i abans de que això, perquè va camí, ara tenim un pàrquing d'un centre comercial, qui sap què tindrem d'aquí a 5 anys, no? Penso que és el moment de dir, ei, stop, aturem-nos, repensem què hem de fer aquí, estem tots d'acord en que ha de ser un espai molt més ampli que tenir un plafó o un simple monument, pensem el que cal fer, impliquem al màxim possible d'administracions i d'ajuntaments en aquest projecte i fem un projecte de primer ordre. Doncs ja ho sabeu, aquí enmig del Port Fòrum, al costat dels gratacels de la zona de Diagonal Mar, al costat de totes les rondes de les autopistes, en fi, aquí enmig hi ha aquest espai que ens recorda que en un passat no gaire llunyà aquí es van produir fets realment dissortats. Sí, estàvem al Camp de la Bota, Joan, al ple de la setmana passada, pràcticament la totalitat dels partits veu acordar, no?, aquesta remodelació. Això que heu vist, aquest plafó, forma part d'un conjunt de plafons que fa anys van fer per tot Sant Adrià, que és la Ruta de la Memòria, que contemplava la recuperació també del refugi antiaeri, de bombardejos, també hi ha la plaça de l'Església, i estic molt d'acord amb el que ha dit el regidor d'Esquerra, menys amb una cosa que qualsevol dia aquests s'hi posava una capa de formigó a sobre i s'oblidava, no? Justament hi van posar això perquè no s'oblidés, i era un tema per als grups, i a partir d'aquí jo crec que Esquerra Republicana ha presentat una bona moció perquè ens insta a fer un conveni amb la Secretaria, amb la Generalitat,
pel tema de la recuperació de la memòria històrica. I tenim altres emplaçaments, potser segurament millors que aquests, per fer una cosa més. Jo sempre m'he imaginat un lloc que n'hi fossin els 1.700 i pico noms, allò gravats, i que la gent els pogués llegir. I per això també vam posar, com que eren 11, era més fàcil, aquella placa amb les 11 dones, i això doncs ho tirarem endavant. Un altre tema que nosaltres, que no estem molt lluny, era un altre